Aquesta tercera entrega tanca la saga de Van Helsing i en principi és l'última i tanca l'arc argumental d'aquesta sèrie. Segueix estrictament la continuació de la segona entrega, tal qual acaba la segona entrega. Aquest joc és una seqüela totalment directa. Gràficament el joc està força bé, no és un joc excessivament exigent per l'ordinador, però té un nivell de detall adequat, unes bones llums, efectes d'aigua, físiques, i les animacions estan prou bé. Segueix amb l'estètica aquesta com victoriana. Sabeu que aquest joc s'ambienta en un país d'Europa de l'Est inventat, no? Però que podria ser perfectament Romania, Bulgària, un país d'aquests, en el segle XIX, on es barregen per una banda una estètica steampunk amb màgia, alquímia i coses així, no? A més, el joc sempre té molts gags i molts guinyos a pel·lícules, sèries, llibres, etc. de la cultura popular, com El Senyor dels Anells, Batman, gags de Monty Python, sempre hi ha algun enemic que és un conill assassí i coses així. Visualment el joc està bé, ja ho podeu veure, tampoc no és una cosa de l'altre món. La banda sonora està bé, no em sembla que tingui composicions noves respecte a l'anterior entrega, són en general composicions instrumentals, molt tranquil·les, suaus, amb una mica més d'acció quan lluites contra els jefes finals, però en general queden en un segon pla i més que res acompanyen l'acció. En moltes ocasions són quasi inexistents, sembla que el joc estigui en silenci més que una altra cosa. Els doblatges dels personatges estan bé, estan ben doblats en anglès, i una de la fantasma que acompanya el Van Helsing doncs té un accent d'Europa de l'Est molt marcat, no? Pel que fa a l'argument, bé, és una seqüela directa. Aquest joc començava amb una història en la qual el país aquest on està en Borgòvia era dominat per un exèrcit mig mecànic, mig de monstres d'un científic boig. En la primera entrega del joc mates aquest científic boig i en la segona entrega mates un general de l'exèrcit que és el que aglutina totes les restes de l'exèrcit, no? Per intentar conquerir de nou el país i governar-lo. A la segona entrega tens l'ajuda d'un personatge misteriós que havia estat subjecte de proves del científic boig, que et va ajudant durant la història, però al final es revela com és l'autèntic dolent que ho manejava tot des de l'ombra. Al final de la segona entrega queda com que el Van Helsing es dedica a perseguir aquest malvat, i és el que fas en aquesta tercera entrega. Simplement vas per diferents escenaris perseguint-lo, anant derrotant a tots els que ell t'envia, fins que al final arribes a on està ell i lluites contra ell. Naturalment el guanyes i salves el món. No té cap cosa més especial al joc. De fet, aquest joc sembla més aviat que estigui fet, entre cometes, d'una manera una mica ràpida per acabar la història. Perfectament aquest joc s'hauria pogut fer en dues parts, o aquesta tercera haver-la fet una mica més llarga, però més aviat aquest joc sembla que s'hagi fet una mica llarg com per acabar la història que es va començar, però sense tant mimo com tenien els altres dos. Perquè fa la jugabilitat, ja ho veieu, un action RPG d'estil clàssic, tipus Diablo, com tot aquest estil, en el qual anem avançant per escenaris. Aquest joc és bastant lineal, anem avançant per escenaris un darrere l'altre sense tornar endarrere, escenaris bastant lineals. Tenim ocasionalment algunes missions secundàries per defensar la nostra base, que són missions del tipus Tower Defense, en el qual nosaltres plantarem trampes en unes zones i lluitarem per aturar hordes d'enemics que venen. Són missions que donen una mica de varietat, però realment no tenen res a veure amb la història principal, ni aporten res a la trama, només les jugues pel pur plaer de jugar-les i d'aconseguir alguns objectes especials. És un joc clàssic, tenim els nostres estats, tenim les nostres debilitats. El joc canvia el sistema de debilitats respecte a la segona entrega. L'anterior entrega teníem un sistema més clàssic d'arbres. En aquest cas, aquest joc ens ofereix, abans de començar el joc, més classes de personatges, però les classes són una mica més senzilles, són diferents entre si, però no tenen un gran arbre d'habilitats. Tenen unes quantes habilitats,
molt específiques, molt concretes, molt diferenciades, i cada habilitat a més es pot millorar amb una sèrie de modificadors, però no tenim un gran arbre que ens permeti personalitzar de gran manera els nostres personatges com altres jocs, no com el Diablo, per exemple. Per altra banda tenim la Lady Catarina, que és el fantasma que ens va acompanyant, que ella també té els seus propis estats i els seus propis arbres d'habilitats. En aquest cas és exactament igual al que era a la segona entrega, té les mateixes habilitats, el mateix tot. Està molt bé, ens ajuda molt bé el combat i la podem personalitzar perquè ens apoyi, perquè lluiti a distància, lluiti cos a cos, ens augmenti els nostres estats. Pot ser que la vulguem fer poderosa o pot ser que la vulguem fer dèbil perquè quan mori exploti i faci molt de mal. Diguéssim, de fet, la Lady Catarina trobo que és més personalitzable que el personatge principal. I a part d'això, doncs, la resta de clàssics són bastanta varietat d'inventari, podem forjar el nostre propi inventari, forjar les nostres runes per afegir l'inventari i millorar, fer les nostres pocions, etc etc. El joc comença justament tal com estava l'anterior, per tant el joc no et dona cap mena de tutorial, tu has de recordar com es feien servir cada NPC, com es forjaven les coses, com es creaven les coses, perquè el joc és exactament igual que ho havies deixat a l'anterior entrega. Això fa que també, com us he dit, el joc sembla que estigui fet més per acabar la història que una altra cosa. El joc és curt, et pots passar la campanya doncs, amb 8 hores, una cosa així, 9, potser 10 si fas algunes missions secundàries, 10 hores, però clar, això és molt poc per un joc d'aquestes característiques. Un RPG, clar que el joc és barat, però són poques hores, perquè les anteriors entregues duraven doncs, 20-25, que no està malament, però aquesta entrega és més curteta. I en fi, això és tot, ja ho veieu, és un joc senzill. Jo com que he jugat a les anteriors entregues i m'ha agradat i realment trobo que és una saga que està molt bé i que és una saga que a mi m'agradaria que en el futur continués perquè l'estètica té personalitat, els personatges estan bé, molen, i estaria bé que l'expandissin i la fessin una mica més en sèrio en el futur, no? La primera entrega va estar molt bé, la segona la va millorar, però aquesta tercera és més fluixeta, ja sembla que l'hagin fet una mica ja de pressa i corrents doncs, per acabar la saga, però bueno, el joc és econòmic i és entretingut, a mi m'ha agradat, el puc recomanar.